Hola, som el Leo, l'Ivan, la Sofia i la Victòria. Som de l'Escola Maria Ussó i el nom de la nostra cooperativa és Mercat Ussó. I ara els anem a presentar. Doncs... la cooperativa, el primer que vam fer, abans de tot, va ser decidir si érem una cooperativa o una associació anònima. No? Després vam triar el nom, que cadascú va fer el seu logotip i vam al final triar el nostre nom, que és Mercat Ussó. Vam triar els càrrecs, que jo sóc el secretari, el Marc és el tresorer i l'Eliot és el president. Vam anar a l'UAC i ens van donar un codi i vam haver de firmar uns papers. Per Nadal, la nostra professora Núria ens va posar de deures fer un prototip i després vam escollir els 5 o 6 millors que ens van agradar perquè havien de ser uns bons productes. No? Vam fer molta varietat de pulseres, atrapasomnis, flors i roses amb càpsules de cafè buides, més pulseres, pot de llapisos que tenen decoració de conill i més pulseres. Un dia va vindre un noi de l'Ajuntament, que es diu Víctor, que és el que està a esquenes, per ajudar-nos un dissenyador gràfic, per ajudar-nos a fer i pintar els logotips i ens va ensenyar diferents tipus de logotips de marques. Entre tota la classe vam votar per quin logotip sortiria guanyador i va sortir aquest logotip que veieu a la pantalla. Aquí a la pantalla veieu el tresorer i el secretari comptant i anotant a la llibreta doncs, les coses de la cooperativa. I cadascun, doncs, aquests diners són els 3 euros que cadascú de la classe van donar. I aquí us ensenyeu unes quantes fotos del que estava acabat. Vam votar l'ONG cap on estaven dirigits els diners i al final vam escollir Sant Joan de Déu per als nens amb càncer. Ara a continuació us posarem un vídeo. Gràcies. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there four in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Come down, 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 my love is calling. And I will love your heart with mine. Nobody will see us go. And I wonder.
about you once more. Maybe you will look into my eyes and you will see just what you've done to me. The time is short, and you know we only live one life. Yeah, it was love at first sight, and being by your side is the only thing on my mind. So. Tinc una pregunta sobre els prototips, perquè he vist coses molt xules, de càpsules, que m'han agradat molt, com tota la presentació. Felicitar-vos per la feina. I us volia preguntar els prototips, perquè si ho he entès bé, això ho veu fer cada soci o cada sòcia a casa, veu preparar a les vacances de Nadal un prototip, veu treballar entre vosaltres fent equips o no, o cada un de vosaltres? Teníeu un bon número de prototips aleshores quan veu tornar a l'escola, no? Sí. Dilo tu. Per als deures de Nadal ens va posar que la professora Núria que tenien que fer un prototip i van sortir guanyadors aquests que acabeu de veure. O sigui que cada soci i cada sòcia portava el seu prototip de casa. Sí. Molt bé. Victòria, vols afegir alguna cosa o...? Som-hi, doncs. Vinga. Jo us faré un parell de preguntes. Una és la decisió dels productes, si va ser fàcil o no, i com vau fer per decidir-ho. I després la presa de decisió... si constituir una cooperativa o una associació, si també va ser fàcil o no. Vale. La de votar els prototips, doncs ho vam presentar i vam votar els que més ens agradaven. I la segona, jo no vaig estar. Aleshores, que t'ho digui al Leo. Quina era? La decisió de ser cooperativa o associació. Vam decidir la cooperativa perquè així treballaríem més junts tots. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies. Vinga. Adeu.